El Servei d'Atenció Domiciliària de l'Ajuntament de Barcelona dona suport i ajut a persones dependents al seu propi domicili amb l'objectiu de detectar, prevenir i potenciar la seva autonomia personal. El programa del Servei d'Atenció Domiciliària va rebre una inversió durant el 2012 de gairebé 53 milions d'euros per atendre més de 18.000 persones durant l'any. Des de l'entrada en vigor de la Llei de Dependència el 2007, el nombre d'usuaris s'ha duplicat, passant dels 8.143 a més de 18.000 persones ateses el 2012. Els recursos que s'hi destinen també han augmentat, passant de 17,2 milions d'euros el 2007 als 53 milions de l'any 2012. Davant d'aquesta important inversió, és fonamental conèixer el valor o els canvis socials que generen aquests recursos i que van més enllà dels beneficis directes del servei. És per aquest motiu que l'Ajuntament de Barcelona fa un pas endavant aplicant una metodologia innovadora i contrastada internacionalment que permet conèixer l'impacte real d'una inversió social. Aquest nou mètode, conegut com a retorn social de la inversió, valora la inversió en funció del valor social generat. No es fixa només en els recursos destinats, sinó que també avalua l'estalvi que genera la inversió per l'administració. Aplicant aquesta innovadora metodologia de càlcul, el Servei d'Atenció Domiciliària de l'Ajuntament de Barcelona ha comprovat que de cada euro que s'inverteix en el programa es generen 3,13 euros. És a dir, si calculem que la inversió mitjana per usuari del servei és de 2.744 euros, l'impacte social generat ascendeix a 8.589 euros. El retorn de la inversió és evident. Els usuaris directes del servei són els que reben un impacte més directe en la seva qualitat de vida. Els usuaris del Servei d'Atenció Domiciliària no utilitzen amb tanta freqüència els serveis socials i sanitaris de la Generalitat de Catalunya i, per tant, suposen un estalvi per l'administració catalana. L'Administració General de l'Estat també se'n beneficia gràcies als ingressos que percep per la captació d'impostos i la reducció del consum de la prestació d'atur. L'entorn cuidador, per la seva banda, gràcies a que el seu familiar és atès pel Servei d'Atenció Domiciliària, té més oportunitats laborals i disposa de més temps lliure. Finalment, també se'n beneficien les empreses proveïdores del servei, degut al benefici econòmic resultant de l'activitat contractada amb l'Ajuntament. En el context actual, és fonamental conèixer bé el valor real de les inversions socials i entendre que no s'avaluen únicament comptabilitzant el seu cost inicial o els beneficis directes del servei. El seu benefici va més enllà i l'Ajuntament de Barcelona vol aprofitar aquesta oportunitat per liderar aquest canvi de paradigma.